I ara els filibusters en tenim un grupàs de tan bé com toquem. Inaugurarem el Bijàs, inaugurarem el Bijàs, perquè en tenim un grupàs. Vilafranca és capital del bon gust i la gent com cal, de les terres de Catalunya i de l'espai sideral, i de l'espai sideral. Vilafranca és capital, tenim vi, tenim garnatxa i catànies a milers. Tenim 30.000 gordos en faixa i més de 15.000 grallers, i més de 15.000 grallers. Vilafranca és capital. I retrasos en el tren i els cavallitos del Quique tancats en un magatzem, tancats en un magatzem. I retrasos en el tren pel bàsquet sóc un inútil, no serveixo pel futbol. M'he comprat bambes de running, a les pistes corro sol, a les pistes corro sol. No serveixo pel futbol. Gràcies al nostre alcalde, els del Yoigo estan contents que han inflat molt la factura perquè el truca molta gent, perquè el truca molta gent. Els del Yoigo estan contents i només en faré una